Bona nit! Soc en Jordi Meda i em dedico a la música, a més d'una altra professió, que és la que, diguem-ne, m'hi dedico també professionalment. Com a músic fas moltes col·laboracions, sobretot en l'àmbit de música tradicional, popular, alguna incursió amb el jazz, coses així, i, bueno, grups coneguts. Home, et podria dir Sol i Serena, en Roger Canals. De formació acadèmica, jo sóc flautista. Llavors vaig començar a col·laborar amb Copla, tocant les sardanes amb Flaviol, i totalment autodidacta, igual que la gralla, i llavors compaginava la música clàssica i moderna, doncs, com flauta, clarinet o saxos, amb la vessant més tradicional, com clarinet, igualment, a la gralla o, bueno, o Flaviol, sobretot. Feia molt de temps que havia aparcat el Flaviol, moltíssim, bastants anys. Llavors l'Eli em va comentar que volia muntar un grup de bastoners. He col·laborat amb moltíssims grups de bastoners d'arreu de Catalunya, des de Valls, des del Canyet aquí a Badalona, els d'Esplugues de Llobregat, els de Terrassa, els de Vallgorguina, no sé, molts grups de bastons, no? I em feia gràcia que fos aquí local. Llavors vaig pensar, home, doncs fem-ho local, fem-ho local. I per això, doncs, no només tocar temes tradicionals d'arreu, com de l'Arboç, o de Lleida, o de Montblanc, doncs, home, s'havia de crear peces d'aquí de Cardedeu. I aquí està una mica el meu petit granet de sorra, no?, per tenir temes propis. El Ball de Bastons de Cardedeu és una mica particular, són tres parts. La primera part és una entrada normal i corrent, són estructures de quatre compassos, vull dir, és molt senzilla. La segona part és una mica ja entrar en el no ser tan tradicional, és un 7-8, està pensat com una mica la boleria, de fet és una boleria, però bueno, és un 7-8 molt mediterrani, deixem-ho molt mediterrani, i una mica per trencar l'esquema aquell típic de sempre, o el 6-8 o el 2-4, donar-li un altre ritme, no? La veritat és que no n'hi ha gaires, però no, em sembla que és l'únic ball que hi ha 7-8. Em sembla que n'hi ha una Esplugues de Llobregat que és un 5-8, però bueno, és molt estrany ballar un 7-8. I la tercera part, bueno, encara és més divertida perquè és un blues. Llavors, bueno, és introduir a la música popular allò que és popular per nosaltres, la música mediterrània. El blues no ho és tant, però diguem-ne que es pot ballar de tot. Llavors, mentre sigui rítmic i compleixi uns patronatges per ballar, es pot ballar tot. Els balls de bastons, de fet, es va crear un per any. El primer any em sembla que va ser el 2009. El 2010 es va fer l'entrada més al ball, diguem-ne, la segona part, i que seria l'entrada, i el ball al replà, i després faltaria la tercera part, que encara no s'ha ballat. Suposo que algun dia es ballarà. El que fa més gràcia de tot plegat és poder conjuntar una música nova amb balls de creació. I, de fet, fa molta gràcia veure els que són, diguem-ne, tradicionals, que es ballen a l'Arboç, o que es ballen a Montblanc, o els que vulguis, amb els de creació, perquè hi ha moltes pinzellades de creació molt curiosa, no? Dius, hosti, figures molt més divertides que no pas les tradicionals. Llavors, per això, el fet de que els balls siguin creats per la colla de bastoners i barrejar música que no sigui tan tradicional, que puguis fotre-hi un blues o que puguis fotre-hi un 7-8, doncs encara fa més, de més creativitat, no?, un ball de bastons. Que no tots els balls de bastons, arriba un moment que són molt semblants i potser hi ha trets característics entre Vallgorguina o Terrassa o nosaltres, però, bueno, la gràcia està en el ball propi, no pas en el fet de repetir balls que es ballen a altres llocs, no?